Sense una xarxa ferroviària 100% catalana, gestionada segons criteris nacionals i d'eficiència, no podrem revertir les dades actuals, que són alguna cosa més que catastròfiques. 70 incidències greus en 2 setmanes, més de 400.000 persones afectades, centenars de trens cancel·lats, 20 milions d'euros perduts en termes de productivitat i un accident mortal que era evitable. Mentre Renfe i l'empresa Indra, de la que l'estat espanyol n'és propietari en un 30%, s'embranquen a construir i operar la xarxa ferroviària de 450 quilòmetres que va de Medina a la Meca, Catalunya veu com la seva infraestructura cau a trossos. Atès l'estat lamentable de l'R3, podem dir clar i català que el monestir de Ripoll no li genera a Espanya ni la meitat d'interès ni de simpatia que la ciutat on va néixer el profeta de la religió musulmana. I encara hi ha qui vol romandre aquí dins? De debò? És que és surrealista.